L'Ajuntament de Manlleu ha denunciat que en els últims mesos s'han detectat pràctiques irregulars al procés d'empadronament de persones al municipi. Segons el consistori, hi ha persones que han facilitat l'empadronament de nouvinguts en domicilis de la seva propietat a persones que no hi resideixen ni hi han residit mai. En un comunicat, l'equip de govern ha expressat que vol erradicar aquestes pràctiques que, segons els representants polítics, perjudiquen la convivència, malbaraten recursos i malmeten el nom del municipi. De fet, la policia local de Manlleu ja va detenir una persona l'any passat per als presumptes delictes de falsificació de documents públics i també un delicte contra les persones estrangeres. Aquesta persona havia empadronat a 12 persones en només 2 mesos al seu domicili i la investigació ha determinat que en alguns casos aquests empadronaments es feien a canvi de diners. L'Ajuntament ha assenyalat que aquesta situació dels empadronaments fraudulents no és tolerable i ha iniciat una campanya de revisió del cens en immobles on es detectin situacions anòmales. El consistori també ha denunciat que aquests fets són delictius i es personarà a les causes que s'obrin com a acusació particular.